El tema de lo de la guardería, ahí vam estar reunits. El tema de la guardería, hi havia unes goteres que ja fa temps que va a l'Asunt. Anys, anys. Bueno, sí, des de que van fer l'obra. Anys. Sí, des de que es va fer l'obra. I han anat arreglant, han posat la pintat, van posar una tela asfàltica, no, Pedro? Van tornar a pintar i, bueno, i per últim vam quedar, bueno, vam fer un forat per a veure exactament per on eixia, quan plovia. I em va dir l'Ibrada, la de la guarderia, que tu vas anar a veure-ho. Tu ho tens clar que... Dos teules trencades, dient. És només de la teula trencar? Ara, si de llapa, si no té teula, és perquè les trenques estan trencades més del riu i xorrar i van trencar l'esquerola. I ho de llipa que sí, no sé... I va empanyar? El xiqui li va empanyar. Ara, jo no sé, ara, estarà, no sé si anar... Perquè si no em dic res és perquè no té teula, perquè m'hi hagués plogut. No, sí que n'ha fet, sí. Però si n'ha fet, és perquè la teulada està plana. La teulada deixa quan fa aire i entra tota l'aigua per baix. I quina solució podria fer? Desmuntar-la i donar-li el corrent, donar-li la corrent que toca. Desmuntar-la tota? I això teulada no té altra solució més allò, perquè té el 20% i el mínim és el 25%. I si no es dona el 30% d'ahir, l'àvia, quan fa aire de llevant, per bé les teules tot a dins. I damunt no estarà per realitzar la teula. L'eixer no anem aire, no? No ho sé. Això no, això estava així, no? Era el que hi ha. Però què? Això era una naia, em riurau. Sí, com era naia, no estava dissenyat per a ser paica. I ahir, això que diuen en doblina, no sé què, que són unes coses... Sí, en doblina és sobre teca. Això es posa, quan fem la teula... Si es cavar damunt, això entraria el cavall. Sí. Això quan es fa la teula, es posa de la calor i el fred. I damunt va la teula acoplada, damunt. Entonces això aísla. Però que això no... Ahir no té aïllament. Igual que li poses damunt, que mai. Si no, la teula té el 20%. Però això quan vas fer... Això ho vas fer tu, quan la vas fer... No, això va ser una subvenció, quan vam fer la guarderia. I això no va fer res. No, l'ampliació la vas fer tu. Això estava fet, la teula estava feta. Jo no soc tan bobo per a fer-ho com es va. Bé, no estic dient-te això, no estic dient-te això, estic dient-te. Tu te'n recordes si vam impermeabilitzar o vam fer alguna cosa? Jo dic que la teula no l'ha feta jo, la teula estava feta. Tu vas tancar per baix. Tu vas fer les aules, vas posar la talla, ho vas fer tot. Com? L'esquerra estava posada? Com l'esquerra estava posada? Si allà vam fer una habitació d'una malla. L'esquerra l'estava posada? Un arbre d'una malla. Jo, d'estructura, no puc fer res. Jo vaig fer un tancament, igual que això, vaig tancar les finestres i punt tot. No m'agarres per dir, eh? Per dir no m'agarres. Estic preguntant, eh? Vas punxant-me per a veure si... Pepe. Defectes algun... No punxia, eh? No, no, jo ho sé, com actues. No estic pensant a ningú. Jo dic, a la forma de tu parlar, t'agarra en seguida. Per intentar solucionar-ho això. Ho solucionat, deu dir, i l'aparcador va fer l'informe, que el tindrà ahir. Ja està clar, i t'estic preguntant. No té l'informe fet. Si no l'ha fet, perquè ell ho ha volgut. Si no l'ha fet, perquè ell ho ha volgut. Perquè va anar a lloguer. Que era urgente, conforme a la xica, que allí sí que ni podien estar els carrets, ni podia estar ningú. I això venia... De feia un any enrere que t'havien portat a tu 50 cartes i tu no havies fet cas. Anem, anem. No, si vols comencem un poquet més enrere. No, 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 l'enrere és així. Espera, que no és així, no és així. És conforme t'ho dic jo. Estic dient que això, aquestes bordenes sempre les han tingut i s'han anat buscant conforme. Conforme tu has fet, anteriorment també, el que passa és que no han arribat mai a trobar el problema perquè així... No, que no es troba de dret, que l'aparcador veurà el problema en seguida, perquè gent d'això veu si vol. El tema és ara a l'estiu, que no el gastem, és carrar-nos, arrencar la teula i fer-la ben feta. No sé si hi ha que van tindre que fer un forat i esperar... Si la teula està plana, tot el món sap que... No calia forat! Si una teula plana, que té una naia, saps que tu el tanques per baix, té que fer àvia, perquè feia àvia antes. És una feina mal feta. És que no cal fer-li forat, perquè l'esquerola estava caient i foradà. Jo trobo que... Estàs segur que té un 20% només? El 20%. A veure, va dir que hi ha un 30%. Ell s'ha donat el 30%.
Jo trobo que... El 30% és efectiu. Sí, però no està dissenyat, la teula línia no està dissenyat per estar tancat per baix. Això és el problema, és per a sol o per a sombra. I agarra el mo eixe de la... De la... Claro. De la humitat també, no que això acaba bé. No està aislat. Ahí tenim que enganxar-nos d'aquest estiu i solventar el problema perquè no estiguem per a setembre. Sí, clar, no. Però bueno, allà hi ha que decidir. Espera, escolta, ahir en la reflexió. Està bé. Ah, no, però també és nascut. No sé. Vam estar parlant d'això, que d'aquí en agost, quan estigui tancat, donar-li solució. Pues saber-ho exactament, home, és que he anat a veure-ho. I ara em va dir que havia anat ell. No és per res, no és per punxar ni per res, simplement perquè està aquest problema. Però el problema porta molt temps. Tenim que enganxar-nos i decidir. Vull dir, gent, en agost, posem un pressupost, algú que no faci tots els tres pressupostos, agarrem a uno i que ho faci aquest estiu. I si en setembre ho tenim ràpid. Si és així el problema. El problema que siga, allà que fomentar-lo està estiu. Això que puc dir amb l'aparcador. Estaria bé. Si pot veure ell. Ell va dir per a l'informe. Si no l'ha fet... Jo vaig parlar d'ahir. Que l'aparcador ha l'informe i que indiqui els treballos de les anys. Jo havia mirat els dos i que si que tenia la juega... Hago un informe de los trabajos de Tatarina para solventar el problema. Sí, va dir que havia de la PIMP i havia de estar... Però que la pendent no havia de res. Bueno, a mi no havia de res, no havia d'algo. Però bueno... Està tot ahí. Para luego pedir un presupuesto y solventar el problema este verano. Este verano no, en agosto. En les vacaciones de la verdad. Antes de septiembre, com vull que? Jo volia arreglar-lo d'una altra vacació.